Avui a l'espai de l'entrevista tenim el Josep López, que actualment és el coordinador administratiu del Club Esportiu Premià de Dalt. Què tal, Josep? Benvingut al programa. Hola, bon dia. Explica'ns una mica quin és aquest càrrec de coordinador administratiu, que sona cosa nova i interessant alhora en el futbol base. Sí, normalment en els clubs existeix la persona que és el secretari. Sí. Però el secretari és un membre de junta. Per tant, jo, com que no sóc membre de junta del Club Esportiu Premià de Dalt, doncs aquest càrrec abarca tot el que és, la paraula ho diu, administratiu, o sigui, tot temes federatius, el tema de quotes, el tema de fitxes, el tema d'horaris, o sigui, tota la part que no és la vessant esportiva directament, però que és prou important en un club. I quins beneficis té el club en aquest sentit? Amb un càrrec com el teu i una persona també tan experimentada com tu, Josep. Desligues de tot aquest pes a la junta directiva. O sigui, la junta directiva es pot dedicar a altres temes que són més seus, com pot ser el buscar recursos econòmics per tirar el club endavant. Llavors, tota aquesta vessant que és més farragosa, però important, perquè imagina't que t'equivoques amb un horari i l'equip no va a on te li toca, per tant, és molt important. Per tant, aquesta part, la junta directiva se'n deslliga i pot dedicar el seu temps a una altra cosa. És una manera de professionalitzar un club, no? La figura del coordinador administratiu, en aquest cas. Doncs sí, evidentment. Jo crec que els clubs esportius, en aquest cas el club de futbol, que són els que jo he vist més directament, han de caminar una mica més cap a la professionalitat. O sigui, ja fa molts anys que jo he començat. Al principi, doncs, per exemple, els entrenadors era qualsevol. Pepe, ¿quieres entrenar? Això jo crec que ha anat evolucionant molt, els entrenadors cada vegada són més professionals, però les altres parts que engloben, diguem-ne, el dia a dia o el tarannà del club també haurien d'anar cap a aquest camí. El Josep López és una persona molt vinculada des de fa molt de temps, des de fa més de 25 anys al món del futbol, no? Explica'ns una mica la teva experiència professional des que vas començar jovenet, als 18 anys ja eres entrenador del Club Deportiu Masnou. Sí, mira, són aquelles circumstàncies que et porten la vida, no? Llavors, vaig començar entrenant equips de benjamins a Masnou i ho solapava entrenant equips extraescolars a l'escola Bergantí, que és on jo també havia estat com a alumne. I aquí va ser els meus arranques, els meus inicis en el món de l'esport. Evidentment, després s'ha anat evolucionant sent delegat o sent directiu o portant altres vessants fins a arribar aquí. La regidoria d'esports també havia estat una tasca teva, no? En aquest cas, com a col·laborador, no? Exacte, jo he intentat col·laborar al màxim amb el que és el meu poble, Masnou, que és on jo visc, i llavors des de fer de presentador a la nit de l'esport de Masnou o intentar ajudar en totes les coses que la regidoria m'ha demanat. Després també al Col·legi d'Àrbitres del Maresme. Sí, això és molt graciós. És anecdòtic o és una cosa que era vocacional? No, era vocacional. El que passa que no m'havia decidit mai, i més entenent que si estàs vinculat a un club no és gaire bo, no? Ser àrbit. Llavors, després d'un parèntesis a deixar el Club Deportiu Masnou, en la primera etapa, doncs, mira, un dia em vaig aventurar a anar al Col·legi d'Àrbitres de Mataró i a fer-me àrbit. La veritat és que va durar poc temps, vaig estar una temporada com a àrbitre. Home, jo crec que és una cosa que tothom hauria de tastar, perquè a mi em sap greu que a vegades els àrbitres en els camps de futbol sembla que sigui el bufón de la pel·lícula, o sigui que pugui estar aquí al mig i tothom té dret a insultar-lo o a ficar-se amb ell. O sigui, és una peça més d'aquest esport. Per tant, jo crec que se l'ha de respectar. I s'equivoca com s'equivoca qualsevol jugador, però que se l'ha de respectar. Llavors, sí que, com que jo he passat aquesta faceta, doncs allà en els clubs on estic intento que respecti la figura de l'àrbitre. Exacte, que aquesta persona sigui respectada. Creus absolutament en la innocència dels àrbitres, no? Jo, evidentment. En tots els nivells, Josep. Mira, aviam, als nivells molt alts es mou molts diners. Per tant, jo aquí la mà al foc no la posaria. Jo he parlat amb molts àrbitres que m'han dit que sí, que fins i tot a primera divisió, però sempre hi ha... No ho sé, o sigui... Hi poden haver casos excepcionals. Clar, és que com a tot col·lectiu, tenim el senyor Miquet aquí fa poquet que hem sabut aquest tema, doncs poden haver persones que no juguin net, no? Però en general jo crec en la honestitat totalment dels àrbitres. Que s'equivoquen, evidentment. S'equivoquen com tots, no?
Després comenta'ns la teva etapa al Club Futbol Teià, que aquí d'alguna manera el Masnou i el Teià han tingut una vinculació. Persones que primer han estat al Masnou, després van formar una junta directiva al Teià, com és el cas de l'Isidro Duran, o en el teu cas, que va ser primer entrenador del primer equip del Club Futbol Teià en aquesta ocasió. Sí, de passada vaig estar, de passada. Sí, mira, a Masnou, doncs, també en un moment donat hi va haver divergències, i llavors l'Isidre Duran, que era el coordinador en aquells moments, va anar cap a Teià a intentar reflotar el Club de Futbol Teià perquè estava no a zero, sinó sota zero. Van arribar, hi havia un deute important, i llavors doncs, el que vam aconseguir allà va ser jo la recordo com una etapa molt, molt bona i molt divertida. O sigui, vam començar de sota zero i creant equips de futbol base, intentant eixugar aquest dèficit econòmic que hi havia i fent uns tornejos de Setmana Santa fantàstic i fent uns viatges al País Basc, o sigui, era tot un conglomerat esportiu, social, que realment ens ho vam passar molt, molt bé. Però és com tot, jo crec que en els jocs, si hi ha persones que treballen, que tiren endavant, l'entitat funciona. O sigui, soles les coses no funcionen. No funcionen. Llavors, aquí, el grup de persones que hi havia era un grup molt dinàmic i vam ser capaços de donar-li la volta al Club de Futbol Teià. El que passa que després, com tot, si no hi ha continuïtat, els clubs es moren. I en aquests moments el Club de Futbol Teià, llastimosament, està bastant mort. En aquella època estava l'Oriol Rivera, el Lluís Estapé... Sí, són gent que formava aquella junta que, la veritat, quan encara ens veiem, ens en recordem d'anècdotes que n'hi van haver-hi 50.000, no sé, quan sortejàvem inclús algun pernil, havíem pintat la pota negra perquè semblés que era molt millor. Però bueno, és que havíem de buscar recursos i maneres d'aconseguir diners de qualsevol forma. Això és viure el futbol des de ben a baix, diguéssim, no? De la base total. Des de la base, no? Ara que, mica en mica, també amb els teus cursos de reciclatge, etc., ja t'has consolidat com una figura important, ets una persona vinculada al Club Esportiu Premià de Dalt. Una mica com va sorgir aquesta idea? Et van venir a fitxar una mica com a través d'algú personalment? És a dir, a veure, que suposo que també el Premià de Dalt necessitava dels teus serveis en aquell moment. Mira, ha estat una cosa circumstancial. Jo, després de la meva etapa a Masnou, doncs vaig prendre un any en blanc, un any sabàtic, i llavors aquest estiu passat estava justament a casa meva i a través del que és actualment l'entrenador del Premià de Dalt juvenil, el Sergi González, em va venir a dir que necessitava un delegat, que sabia que no estava fent jo i que aviam si li podia donar un cop de mà. Encantat, vaig aparèixer a Premià de Dalt i els directius d'allà que em coneixien i l'actual coordinador, el Toni Fuentes, doncs van intentar pescar-me en el sentit de dir, ostres, necessitem una persona que porti tot el nivell administratiu. Jo, que era una persona que venia d'un club que sabia perfectament de què anava el tema, doncs vaig parlar amb la Junta, vam arribar a un acord i allà estic. Molt bé, molt bé. I també estàs de delegat del juvenil, no? També delegat del juvenil. Un juvenil maco, no? Un juvenil, jo crec que fantàstic. Un juvenil d'un grup humà de xavals... Parlàvem l'altre dia tu i jo al camp, precisament, a les instal·lacions del Premià de Dalt. Un grup humà fantàstic. No fallen a ni un entrenament. Estan abocats i una cosa molt bona és que tenim un gran entrenador. O sigui, el Sergi González ha estat capaç d'aglutinar un equip nou a Premià de Dalt i fer un bloc, doncs ja et dic, fantàstic. En aquests moments estem líders de la segona divisió, d'un grup de segona divisió, però és que si realment veiessis el tarannà és com si fos un equip pràcticament de preferent o de nacional. O sigui, porten un equip tècnic, hi ha un primer entrenador, un segon entrenador, un fisio... O sigui, de veritat, fantàstic. I la veritat és que juguen molt bé, vull dir, a nivell d'entrenaments i tot això, més professionalitzats impossible, no? Sí, o sigui, el nivell és una segona divisió, que en teoria és el més baix d'aquesta categoria, però si seguíssiu els entrenaments i el dia a dia del club, o sigui, veuríeu que és com si fos un equip de nacional. I el Josep López té contracte fins al final d'aquesta temporada al Club Esportiu Premià de Dalt, seguirà l'any que ve? Bueno, en principi l'acord és per un any. Sí? És quan comença la temporada i acabarem al juny. Aviam, jo quan acabi la temporada mai se sap, no? Igual arriben ofertes interessants a final de temporada i com a professional t'ho has de plantejar, no, Josep? És que la veritat és que nosaltres tenim un projecte, persones que ja l'havíem intentat implantar a Masnou, que els socis van decidir que no, és molt legítim, però aquest projecte existeix amb persones com el Carles Barberà, no el mateix Sergi que t'he nombrat abans. Llavors, aquest projecte és exportable a qualsevol club. Llavors, només falta que hi hagi acord entre la Junta que regeix aquell club
i nosaltres. Nosaltres no volem fer de junta de cap club, sinó que és un projecte merament esportiu i social esportiu, gestor, que una mica... Exacte, que es pot encaixar en qualsevol club. Llavors només és qüestió que hi hagi un acord entre la junta i nosaltres. O sigui, si algú està interessat, doncs allà està. Segur que arribaran ofertes. És exportable, és exportable. Seguríssim, Josep. Doncs agraïm molt la teva presència i esperem tenir-te més sovint per aquí, al programa Maresme Esport, i que tinguis molta sort, que segur que sempre tindràs feina, perquè això va en ares de professionalitzar-se cada cop més al futbol C i de consolidar-se en tots els nivells, sobretot, com dius, esportiu, administratiu, gestor, etc. Gràcies per la teva presència i fins aviat, Josep. Molt bé, moltes gràcies i molta sort a vosaltres amb aquesta nou tarannà de la televisió digital. Molt bé, gràcies. A reveure.